Ahir, quan tothom dormia, la lluna va anar a fer un vol. Va trobar 4 estrelletes, va sentir xutar un mussol i es va gronxar amb 4 núvols com si fossin un bressol. Dormiu, que tot és silenci. Dormiu, nens petits del món, que ja us vetllen les estrelles, la lluna i el rossinyol. Tanqueu els ulls ben de pressa, perquè s'hi aturi la son.